a Dolçaina Ocense, que crec que és un pas important, encara que nosaltres ja sabíem que tot això és patrimoni de la humanitat, és un pas important que es reconega tant la dolçaina com la nostra cultura popular en algun organisme internacional per una vegada en la vida. De familia, de familia.